les ajudes, les línies d'ajut pels pagesos per la sequera del 23 no estaran en perill. És a dir, no tenim tots els diners en el pressupost del departament, però els trobarem, perquè haurem de fer ajustos dintre el pressupost del mateix departament per donar compliment a les que ja han sortit, ja tenien pressupost, a les que falten per sortir, que són molt poques, per poder dotar de pressupost aquestes que falten per sortir, l'Olivera, la nova que farem dels herbacis, etc. Si n'hem de fer pel 24, serà molt més complicat, perquè nosaltres el 24 ja havíem pressupostat bastants diners pels ajuts de la sequera possibles del 24 i aquests no hi seran. I per tant, haurem de veure com el conjunt del govern fem, com sempre que hi ha pressupost prorrogat, els encaixos necessaris per obtenir aquests diners. Per tant, els del 23 sí, els que teníem compromesos sortiran igualment, els que falten per sortir, que són molt pocs. Si n'hem de fer pel 24, que jo sempre dic que espero que no perquè plourà, però veurem quina és la situació, sobretot de les conques internes, sobretot del Ter, i si n'hem de fer, haurem de veure com obtenim aquests recursos fent les modificacions que es puguin fer en pròrroga pressupostària per poder donar sortida a aquests ajuts.